El senyor Cogito té als braços una àmfora càlida d'un cap. La resta del cos és amagada. La veu tan sols al tacte. Observa el cap somnolent, aliè, però ple de tendresa. Un cop més, constata, tot sorprès, que tret d'ell existeix algú més, impenetrable com una pedra, de fronteres que s'obren tan sols per un moment. Després el mar el llança a la riba rocosa, d'una sang pròpia, d'un somni aliè proveït de la seva pell. El senyor Cogito allunya el cap somnolent amb delicadesa per no deixar a la galta les seves ditades. I se'n va, tot sol, cap a la calç dels llençols.